l'economia catalana té un PIB de 200.000 milions d'euros, dels quals més d'una quarta part, uns 51.000 milions, són sector exterior. L'economia catalana continua sent una economia fortament internacionalitzada i el futur de l'economia catalana passa per la seva capacitat d'internacionalització i això no ho fem del tot malament, fins i tot ho fem força bé. L'any 2010, en plena crisi econòmica i amb molts indicadors de caràcter molt negatiu, les nostres exportacions encara creixien a un ritme del 16%, pràcticament al mateix ritme al qual creixien les exportacions alemanyes. I malgrat que les nostres exportacions l'any 2011 s'han frenat una mica, han continuat creixent a més de 2 dígits. La nostra societat continua fent coses molt ben fetes. Pel que fa a número de tesis doctorals fetes en els nostres departaments i citades en revistes de màxima categoria internacional, de categoria A, som el quart país del món. Només ens supera Suïssa, Israel i Suècia. I estem per davant dels Estats Units, d'Alemanya, del Japó, de la Xina, del Regne Unit, de França i de tota la resta de països del planeta Terra. Som el 5è país del món en captació de recursos per projectes de recerca competitius, el 5è del món. Hi ha moltes coses que continuem fent molt bé. Aquí a les Terres de l'Ebre, per exemple, el sector agroalimentari és un sector que al llarg de la darrera dècada ha crescut de forma significativa, és un sector que té capacitat d'exportar, el creixement del sector ha rondat el 50% en els últims 10 anys i per tant és evident que hi ha coses que la nostra economia fa molt bé, que continua fent molt bé i que són motiu de referència a molts llocs del món. Fa poques setmanes l'ambaixador de l'estat d'Israel davant de l'estat espanyol va visitar la seu d'Esquerra Republicana, es va reunir amb el president d'Esquerra Republicana i amb el president del grup parlamentari d'Esquerra Republicana per demanar-nos ajuda, ambaixador d'Israel, per demanar-nos ajuda en l'àmbit d'aconseguir que les universitats catalanes signin convenis de recerca amb universitats israelianes. Israel és el segon país del món amb citació de tesis en revistes de màxima categoria internacional. Nosaltres, el quart del món, Israel està interessat en arribar a acords amb nosaltres. Hi ha coses que fem molt bé, hi ha coses que continuem fent molt bé i que podríem fer millor. I que sabem que les podem fer millor i sabem què és el que hem de fer per fer-les millor.